Generalment són dones i potser que s'identifiquen amb el meu contingut o potser s'identifiquen amb el meu cos, el que comentava a l'hora d'anar a buscar roba, de dir, bueno, no són anar a buscar roba, a veure on es vesteix ella i a veure on puc anar jo, no? O problemes que jo tinc potser amb els pantalons, els ajudo i al final jo els meus seguidors no els veig com a números, per mi són amics. Que l'Andrea que et trobes davant de la pantalla és la mateixa que et trobes a darrere. Interactuar amb la teva comunitat és la clau i que no són un número, són persones i que et segueixen per alguna cosa. Sí, o perquè tens la cintura més ampla, per saber on pots anar, perquè desafortunadament a la indústria de la moda no tots els cossos són igual d'admesos, desafortunadament. Sí que és veritat que els joves actualment no comprem gaire a botigues físiques. Si és un comerç de poble o el que sigui, intento prioritzar-lo, vaig a molts mercats, jo soc la primera que si té un producte té les 3B, bo, bonic i barat, endavant. Jo no ensenyo res que no m'agradi i que després no ho torni a fer servir.